Bé, doncs ara ja hi som totes. En primer lloc, qui parlarà és la senyora Elisabet Bernat. Ella ens parlarà de la detecció de víctimes de tràfic d'éssers humans per criminalitat forçada. La senyora Bernat té una llarga trajectòria dins l'àmbit d'execució penal, tant en la jurisdicció d'adults com la de menors, i ha treballat com a psicòloga en el cap de programes d'atenció especialitzada i ha estat sotsdirectora de dones a diverses presons catalanes, la qual cosa doncs, li ha permès tenir un coneixement profund sobre el model de rehabilitació català. Des de fa uns mesos, però, està assignada a l'àrea de planificació i projectes estratègics, això ho llegeixo literal perquè planificació i projectes estratègics de la Secretaria de Mesures Penals, reinserció i atenció a la víctima, donant reforç als projectes d'actualització del sistema d'informació i la digitalització dels centres penitenciaris i els centres educatius. I tal com he dit, doncs ella ens parlarà de la detecció de víctimes del tràfic d'éssers humans. Després d'aquest bloc en relació a la detecció de les víctimes de criminalitat forçada, passarem a parlar de les actuacions que s'haurien de fer o que proposem en aquesta proposta nostra en relació a l'aplicació de l'excusa absolutòria de l'article 177 bis 11 del Codi Penal, com ja s'ha esmentat. Parlarà la senyora Pilar Izaguerri Gràcia. Ella és fiscal des de l'any 2004 i des del 2015 pertany a la secció de tràfic d'éssers humans i estrangeria de la Fiscalia Provincial de Barcelona i des del 2018 és la fiscal delegada d'estrangeria a Barcelona i Catalunya. Una de les competències fonamentals que assumeix aquesta fiscal d'estrangeria és la persecució penal del delicte de tràfic, així com vetllar perquè s'apliquin les normes de protecció a les víctimes de tràfic, amb allò que estableixen els protocols marc i autonòmic per a la protecció de víctimes i en les instruccions de la Fiscalia General de l'Estat, així com coordinar a tots els actors que intervenen en la lluita contra aquest delicte. Després de la senyora Pilar, intervindrà la senyora Núria Montfort Sòria. Ella és advocada de la IACTA, la cooperativa d'advocades, i exerceix la defensa i l'assessorament a dones en situació de violència i tràfic en l'associació INVIA. I finalment, per tancar aquesta taula, intervindrà la senyora Carme Gil Román, que és magistrada de la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona i és especialista en justícia restaurativa i justícia juvenil i coautora de diverses de les guies sobre víctimes publicades pel Centre d'Estudis. Doncs després d'aquesta presentació li passo la paraula a l'Elisabet, quan vulguis. Vinga. Doncs bona tarda. Bé, com ja s'ha dit en aquestes abans en la presentació, una de les finalitats del treball que hem fet, que presentem, és sobretot impulsar l'activitat de detecció de les víctimes de tràfic d'éssers humans per criminalitat forçada dins de l'àmbit de la justícia penal i facilitar així el tracte adequat a aquestes víctimes. A més de també poder perseguir el delicte de tràfic de persones. Amb aquesta finalitat vam dissenyar... l'eina de cribratge, l'eina de cribratge per la detecció d'indicadors de sospita de ser víctimes de tràfic d'éssers humans per criminalitat forçada. Bé, per què ens vam plantejar una eina de cribratge o un screening? Doncs perquè és un instrument àgil, breu, precís i pràctic, perquè permet filtrar la informació rellevant de la que no ho és, també permet minimitzar els biaixos per part de l'informador a l'hora de recollir la informació que realment ens interessa, estalvia temps en el procés i bàsicament perquè és un mètode senzill per discriminar d'inici de forma ràpida si la persona que tenim davant presenta allò que realment estem explorant. Pel que fa a les característiques d'aquesta eina, la seva finalitat, doncs ja ho hem dit, detectar possibles víctimes de tràfic d'éssers humans per criminalitat forçada, tant en l'entorn judicial com també principalment, però també en tot el que fa a l'àmbit d'execució penal. A l'àmbit d'aplicació, doncs qualsevol persona que estigui incriminada en un procediment judicial, sobretot especialment els col·lectius de dones joves i menors. L'eina està pensada per fer-la servir en qualsevol moment, un cop la persona hagi entrat en contacte amb l'àmbit judicial, ja sigui en etapes presentencials, sobretot, o durant el procediment judicial, però també amb les fases postsentencials, és a dir, dins de l'àmbit de l'execució penal, ja sigui amb menors que estiguin amb mesures educatives o adults amb mesures penals alternatives o adults complint condemna a presó. És a dir, en qualsevol moment que hi hagi algun senyal d'alarma.
En quant a l'administració de l'eina, oberta que qualsevol professional que conegui la persona o que hagi estat en contacte suficient amb aquesta persona la pugui complimentar. És important que ho faci un únic avaluador i si hi ha la possibilitat de que sigui del camp de les ciències socials, millor. Pel que fa al recull de dades, aquesta sempre ha de ser, bueno, es valora que sigui de forma indirecta, és a dir, no s'ha de preguntar a la persona sospitosa no sé que sigui realment indispensable. La recollida d'informació hauria de ser a través de l'observació, la conversa, la documentació biogràfica i judicial que tinguem, així com també tota aquella informació obtinguda a través de les coordinacions amb altres agents socials del territori, doncs, cossos policials, agents socials, advocats i personal de les ONGs que coneguin a la persona. Cal tenir clar també que aquesta eina està basada en dades objectives o també indicis i després també va ser pensat que no ocupi més de 15 o 20 minuts l'administració de l'eina per la seva identificació. Val. A l'equip, què ens vam plantejar? Ens vam plantejar, podem desglosar el que és la construcció de l'eina en tres moments diferents. El primer moment va ser una revisió bibliogràfica, bàsicament de tres grups, no, de documents. No? Tal com hem comentat, una era la, pel que fa referència a víctimes de tràfic en general. No? Perdoneu, ara, oi? Sí. Indicadors de detecció generals, vale? Víctimes d'explotació de tràfic d'éssers humans i després indicadors específics de criminalitat forçada. Pel que fa al primer grup sobre víctimes, vam trobar bastanta documentació, tant pel que fa a la descripció, les característiques de les víctimes i també força informació tot el que fa referència al procés de recuperació d'aquestes víctimes un cop han estat identificades o ateses per diferents organitzacions no governamentals i també molta informació sobre campanyes de prevenció i sensibilització. El segon grup d'indicadors de detecció generals, sobretot hi ha molta informació, com ja s'ha dit, d'organismes internacionals governamentals com les Nacions Unides i aquí a Espanya el Ministeri de l'Interior i també d'organismes no governamentals com l'Amnistia Internacional o les ONGs que operen i que ajuden aquí amb aquest col·lectiu de víctimes. I finalment, buscant indicadors que s'entressin en la detecció de víctimes específiques per criminalitat forçada, és on vam trobar el gruix menor de poca informació. Val. En un segon moment vam recollir tots aquests indicadors i d'aquesta recollida vam fer un grup que consistia sobretot, que, tal com s'ha dit també, d'explotació sexual era el conjunt d'indicadors on hi havia més quantitat, 60 indicadors, explotació general, 56, explotació que hem dit mendicitat també recollia, a part de la mendicitat, aquelles actes il·lícits que cometien el col·lectiu aquest col·lectiu. Seria el tercer grup, 43, 22 d'explotació laboral i 23 sobretot de matrimonis forçats, així és a grosso modo. Això va fer que tinguéssim un recull de 204 indicadors. El tercer treball es va basar en la selecció d'aquests indicadors. De fet, per fer aquesta selecció, el que vam considerar sobretot, bueno, en un primer moment va ser el que és la dimensió o el concepte de vulnerabilitat, entesa com aquella major disposició que presenta una persona a patir un dany, un perjudici o una dificultat. De fet, l'explotació consisteix en aprofitar-se o abusar de la vulnerabilitat d'una persona o grup per obtenir un guany, ja sigui personal, econòmic, etc. Per tant, la situació de vulnerabilitat i sobretot l'abús de la vulnerabilitat és el que es considerava un factor determinant perquè una persona pugui acabar sent sotmesa al tràfic d'éssers humans. A més, vam considerar el concepte en les seves dues dimensions, una més de caire social, on recollíem tots aquells factors socials i econòmics més estructurals que tenen a veure amb el concepte. La pobresa, les condicions de vida, l'estructura i les relacions familiars, la manca de feina, la manca d'educació, la dificultat per accedir a serveis bàsics, la violència, l'analfabetisme, l'exclusió social, etc. I després una altra dimensió que era també la vulnerabilitat psicològica entesa com aquells factors psicològics, tipus doncs, la baixa autoestima, la inestabilitat emocional, la desesperança, la sensació de derrota, la indefensió, la ira, la por,
Vale? Tot allò, tot aquells, allò que presenta una persona en el que es troba en una situació d'un nivell elevat d'estrès que prové d'un entorn on es viu en una situació d'amenaça o de possibilitat de patir mal. Dit això, de què es va fer? Tenint en compte aquesta condició, aquest concepte, i el que es va fer és categoritzar el concepte en cinc categories, cinc més una. Val? Una la vam anomenar estat emocional, que recollia tot allò que tenia a veure amb l'estat psicològic d'una persona de forma que presenta de forma habitual en un temps determinat. Salut, tots aquells indicadors o aquella informació referida a l'estat de salut en general, malalties físiques, mentals, trastorn, discapacitat, etc. El tercer grup era sociofamiliar, que era referit a informació sobre la família d'origen, els processos migratoris, la presència en el país d'acollida, relacions amb altres fills, etc. El quart grup, que ha anomenat economia econòmica laboral, relacionat amb el nivell de pobresa, la capacitat de treball, del món de l'accés al món laboral, la capacitat econòmica, la documentació, si estaven tot el que té a veure amb la regularització administrativa, la situació administrativa, etc. Un cinquè grup era habitatge i entorn ambiental, on viu, com viuen, l'ús de recursos, l'accés als serveis comunitaris i també el tipus d'habitatge. I després hi havia una sisena categoria en el qual recollia els factors que vam anomenar factors observats en el context judicial, que és tot allò que té referència a l'estat que presenta la persona durant el procés judicial. El discurs, la comunicació no verbal, la verbal, com se situa, etc. Vale? Amb tot això, el grup el que va fer és, en un primer moment, i de forma individual, cada membre va situar aquests 204 indicadors recollits en cadascuna d'aquestes categories en la que creia que li corresponia, i també tenia que senyalitzar si aquest indicador era suficientment important o determinant, vale, tenint en compte la nostra tasca, és a dir, el context judicial, vale, el context que era l'àmbit judicial, i també el tipus d'explotació, que és la criminalitat forçada. Vale? En segon lloc, un cop fet tota aquesta anàlisi, es van sotmetre aquests 204 indicadors a un debat entre els jutges, de manera que poguéssim arribar a consensos i acords. També es va tenir en compte els criteris bàsics de qualsevol indicador, vale, com són que sigui un indicador precís, és a dir, es van descartar tots aquells que podien crear controvèrsia, que creaven controvèrsia o en la interpretació, que fos consistent, es van descartar aquells que eren, o sigui, aquells que eren molt específics d'alguna explotació concreta, que fossin específics, que estiguessin ben definits, que fossin clars, i també que fossin fàcils de recollir, d'obtenir la informació. Tots aquells es van descartar, aquells indicadors que difícilment eren abordables des de l'àmbit que ens pertoca, que és el judicial o el d'execució penal. També es va tenir en compte es van eliminar alguns dels ítems o dels indicadors que apareixien de forma repetitiva en la mostra recollida, val? Tot i que se li va donar importància a la freqüència en què aquest indicador sortia amb les diferents lectures especialitzades. I finalment, també es va pretendre que fos un instrument que no fos massa llarg i que cadascuna de les categories a les que fèiem referència estigués ben representada. Així vam acabar seleccionant 45 indicadors, dels quals es van distribuir d'aquesta manera per cada una de les categories. De fet, van ser això són 34 indicadors més 6 indicadors que fan referència a l'explotació en cas de menors i 5 en el cas específic de dones. Vale. Pel que fa a l'estructura de l'eina, la podem dividir en 4 parts. La primera part té a veure, recull la definició, la finalitat de l'eina, l'àmbit d'aplicació, el temps d'administració, tot el que ja hem comentat. I a més, inclou també el que vam dir, uns indicadors d'alerta a títol informatiu. Això què és? Són un conjunt de senyals que poden orientar l'informador sobre la seva sospita inicial de trobar-se davant d'una persona que pot ser víctima. De fet, també amb la pretensió de permetre que l'informador de l'àmbit judicial s'aproximi a la persona estudiada des d'una visió més victimocèntrica i d'especial atenció, i no tant com ofensora o delinqüent.
Amb aquesta mirada o amb aquest canvi de mirada és quan passaríem a complementar l'eina. Aquestes alertes, per posar-los algun exemple, és, doncs, per exemple, que la persona que tenim davant sigui especialment vulnerable per edat, gènere, capacitat mental o intel·lectual, que la seva documentació estigui en poder de terceres persones, que en cas d'estrangers la situació administrativa irregular i que no estigui identificada, que provingui d'alguna de les zones geogràfiques que són clarament proveïdores d'aquest tipus de víctimes, a l'extrem oriental d'Àsia, Àfrica subsahariana i Magreb, Sud-amèrica i països de l'est d'Europa. Després, que la persona presenti un estat elevat d'ansietat i por, la situació socioeconòmica que sigui molt, molt precari i després també el tipus de delicte per al qual aquesta persona ha entrat en contacte amb el nostre àmbit. Vale, la segona part tindria que veure amb les dades biogràfiques que tenen relació amb del professional, el centre on s'avalua o el lloc on s'avalua, i també dades generalistes, però també tenint en compte sobretot el gènere de sentit, per exemple, o el temps de residència que porta en el cas d'estrangers, si té fills menors a càrrec, si té una discapacitat, la informació que creiem que és important per a aquest cas. Vale. La tercera part, que seria ja el cos de l'eina, és on trobarem els 45 indicadors agrupats amb les 6 àrees o les categories que abans hem descrit, més els 2 casos específics de menors i de dones. El que es tracta és de seleccionar en cada una en les caselles si aquell indicador al qual es fa referència està present o no amb la persona informada. Vale. Aquests us poso, en el cas d'explotació de menors, els 6 indicadors relacionats, i en el cas de dones els 5 que estan relacionats. Val. En aquest cos també, com podeu veure, hi ha una columna ombrejada que anomenem ítem crític. Les caselles aquestes marquen aquells ítems que es consideren d'especial rellevància o importància en el cas que ens ocupa. És a dir, aquests indicadors ja venen seleccionats en l'eina i l'informador no ha d'omplir aquest camp. Simplement afegeix un pes específic en cas de que aquest ítem o aquest indicador estigui present. En l'eina n'hi ha 5 ítems crítics repartits per les categories, i 2 en el cas de menors i 2 en el cas de dones. Vale, finalment, la quarta part seria recollir el resum dels resultats d'una forma sintètica i dirigida perquè pugui ajudar a l'avaluador a prendre decisions objectivades i motivades. Així es pot concloure que hi ha sospita de que podem estar davant d'una persona amb alta probabilitat de ser víctima de criminalitat forçada si aquesta persona puntua positiu amb 2 o més ítems de cada àrea, o sigui 12 o més, o si puntua positiu amb un ítem de cada àrea, però dos d'aquests indicadors es consideren crítics. En els altres casos potser no hi haurien tants elements com per informar positivament. També hi ha un camp d'observacions perquè l'avaluador pugui afegir qualsevol indicador o qualsevol informació en relació amb els indicadors o amb la valoració que pugui fer del cas pròpiament dit. Fins aquí la presentació de l'eina que hem treballat tot l'equip. A banda, en el document, també, com ja s'ha comentat, hi ha algunes tipologies delictives que són susceptibles de tenir majors víctimes, no?, d'aquest tipus de delicte. I per tant, el que s'apunta a l'eina és uns indicadors d'alerta que ens han d'ajudar a decidir si passem o no l'eina de cribratge. Vale? Aquestes ho podeu trobar a la guia. Està, per una part, cultiu de cannabis, que hi ha uns 23 indicadors que es podrien relacionar amb aquest tipus de delicte. Pel que fa al delicte contra la salut pública, que és l'altra tipologia on també hi ha molta presència, podríem diferenciar uns indicadors relacionats amb el delicte d'aquelles persones que són portadores de substàncies en el context d'un viatge, ja sigui en el propi cos o en maleta,
i 11 i 10 indicadors si es dediquen a la venda de substàncies estupefaents al carrer. I l'últim grup que serien delictes contra la propietat, són els furts en grup, petits robatoris amb violència o en casa habitada, 8 indicadors, i petits furts en la via pública o transport públic, 9 indicadors. Fins aquí ja està. La veritat és que la pretensió és el que ja hem dit fins ara, no? poder fer, obrir les portes o la mirada per tal de poder aplicar l'excusa absolutòria a aquest tipus de víctimes i tractar-les com es diuen en els tractats de en les directives sobre drets humans internacionals. I passo la... Bueno, si em permeteu, jo només volia donar-li les gràcies a l'Elisabet perquè ha condensat en menys de 20 minuts una feina de sessions i sessions de discussió interna, individual. Per tant, Elisabet, jo no havia escoltat això i t'agraeixo molt la teva intervenció. Pilar, quan quieras.